Avui, 23 de juny, ens hem aixecat d'hora al dematí i hem sortit de Piera a les 7 en companyia de la Núria i el Lluís i el Juanjo i ens dirigim cap a Vilafranca de Conflent per recollir la flama del Canigó. Són més de les 8, estem en camí i el dia, doncs, sembla que ens acompanyarà. La roba estesa, el meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant davant de la ciutat, la tarda és llarga i potser més. Subtitulat Camins d'arròs, camins de blat. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem del temps. Un bioritme elemental, un tros de vida artificial. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Vinga, aleshores en continuant, són ja un quart de les 10 i quart, un quart d'11 i encara la flama no ha arribat aquí a Vilafranca de Conflent, però sí que hem trobat ja persones molt conegudes, Núria, que ja, sí? Doncs, sí. Us coneixeu ja de fa molts anys, sí, no, sí, sí. Senyor Puig? Uns quants, anys. Estàvem la cultura popular ens uneix. A la Casa Gran. Per totes bandes. Bé, estava recordant una mica com havia viscut aquests darrers anys a l'exili, com havia arribat a la flama. Tirem enrere. Vinga, dos anys doncs mira, enrere. Cada any, quatre ja. Quatre. El 2018 ens va arribar ja la flama, a Brussel·les, que el president Puigdemont no hi va poder ser, que encara estava a Alemanya sense poder tornar, i el vam rebre la flama. I l'any següent ja vam poder rebre Waterloo. I cada any, des del 2018, per tant, la flama al Canigó ha arribat a l'exili. I tinc entès que també ha arribat a Suïssa, a Ginebra. Per tant, l'esforç que fan totes les organitzacions per poder... Ens han mantingut aquesta flama també nosaltres encesa de rebre aquesta part tan important de la nostra cultura. Mm-hmm. Tot això anima i dona força per continuar. Per descomptat. De les dificultats, no? Per descomptat. Segurament que ara som uns moments previs de que doncs, hi ha aquest esforç que baixen la flama diverses persones del Canigó. El moment d'entrar aquí, què... Bé, és el que tinc ganes de viure jo també, perquè aquí no ho he viscut mai i també em feia molt de plaer, com diuen aquí al Rosselló, de poder aquest any, en lloc d'estar a Bèlgica, de poder-ho viure aquí en primera persona. Sé que venen molta mainada d'escoles a cantar cançons tradicionals i, per tant, entre la remor de la flama i la canalla que passaran aquí un dia de festa fantàstica, doncs, en fi, espero viure-ho tan bé com tots vosaltres, content d'haver-vos trobat la gent de Piera aquí. I també, a més, vés la feina de fer arribar aquest manifest, doncs, també preparat per un gran periodista, per tothom, no? Serà dintre d'una estoneta aquí sí, mateix. Sí, no? M'han demanat que llegís jo el manifest que aquest any ha escrit l'Eliseu Climent, sí, del País Valencià. Cada any encarreguen el text amb un autor, escriptor, polític, literat, diferent. Aquest any l'ha fet l'Eliseu Climent, que és un gran amic i vell amic també meu, i per tant encara em fa més il·lusió poder llegir aquest text. És un text que evidentment reivindica que aquesta flama sigui la flama no sols del foc de Sant Joan, sinó de la defensa i de la lluita de la nostra cultura i de la nostra llengua en els moments que estem vivint, que cada dia seguim patint atacs i
i rebutjos per tot plegat, no? Per tant, aquest any una flama dedicada encara més que mai a la llengua catalana, que és la que ens uneix a tots els països catalans, ja que aquesta nit és la nit, la gran festa dels Països Catalans. Molt bé, contents d'aquestes paraules i d'haver-nos sorprès. Sí, que ha sigut una sorpresa trobar-nos aquí. Sorpresa, La vida, sempre es porta sorpreses. Sí. Molt bé. La propera visita, doncs, a algun d'espais d'aquests, Núria, també, i solventant coses i preparant coses. Tocant temes de cultura i mirant que la cultura tiri endavant. Molt bé. Que dia és tancada. Treballar per la cultura, tots. Com sempre hem fet. Molt bé. Vinga, estarem també per aquí i hi ha motius, com veiem. Un aplaudiment, que... Vaig caminant com a firaire, pres del seu ball sota els estels. Des de la Barcelona al Caire canten sirenes, cançons rebels. Duc els tambors d'un mar en ruïnes. Caigut entre els catalans. La natura és un gran com una mare futura, de sud de saba i de sang, de sud de saba i de sang. La mare Canigó és un senyal d'amor. La mare Canigó Bon dia, Emil. Hola, bon dia. Avui estem fent una immersió per al CMA d'Esbafa i fem un dia cultural per presentar la Sant Joan i què hi fem. Hi ha els focs de la Sant Joan, la cançó, la flama que baixa, del Canigó i tot això. Molt bé, doncs moltes gràcies. En plaer. Sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te. Em va agradar estimar-te ahir. De les valls fins a les dunes, el teu cos sota la lluna m'atrapa quan cau la nit. I al matí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te. Em va agradar estimar-te ahir. Era perdut el flor i jo. Què pots callar si no tens mai botifar? Què pots callar si no tens res per menjar? Ara bé se'n faré jo, ballarem ser de dolor. O que toca el tamborí, n'ha perdut el flor i jo. Quantes dies que a mi em donen desfici, quantes dies que m'hi volien casar, ara bé se'n faré jo, ballarem ser de gubol, o que toca el tamborí, n'ha perdut el flavió. On estem situats ara? Sí, just ara estem a sota del que és el Canigó, vale? I ara farem un trosset d'aquest, que com a mínim pues, farem la rebuda juntament amb el conseller, Lluís Puig, que està al nostre davant també per rebre la flama. Molt bé. Però hem de caminar molt? No, jo crec que no els hi falta gaire ja per arribar, eh? Hem de caminar uns 5 minutets o així. Vale. Digue'm que t'has guardat tots els records, no t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis. Què tal, Lluís? Tot bé, avui? Tindrà un gran final, hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny, i lluny canviem un món que junts ens queda.
Ha sigut bo, eh? Amb un ple, moltes gràcies. Bon dia tingueu. Bon dia. Bona caminata, eh? Com està el Canigó, bé? Molt bé, preciós, de veritat, eh? 6 hores per pujar i 6 hores per baixar. A poc a poc hi ha anat tirant, res ha estat com esperàvem. Mira, tot ens ha volgut canviar, però entre somnis hem trobat el millor de cada casa. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no tremeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny, lluny, canviem un món, que junts ens queda a prop. I junts serem més forts, avui lluny és més a prop. Thank you.
bon dia a tothom. Benvingut a totes i a tots per aquesta festa de l'arribada de la Flama del Canigó a Vilafranca, organitzada pel Casal del Conflent i l'Ajuntament de Vilafranca dins del marc del Total Festum. Agraïm totes les autoritats per llur presència. Regidors, baile, conseller, director d'institució, la regió, el departament, l'Ajuntament de Vilafranca, la SNCF, sense descuidar la gent del casal per l'organització, el nostre cantant Ramon Gual, els membres i la veïnada de les escoles bilingües, de l'escola bilingüe de l'escola pública i de la Bressola, enguany per primera vegada vingut en tren, dia i de Prada. Aquesta flama del Canigó. Espereu, m'ho posi bé. Me semblava que me faltava qualcom. Faut assumir. Aquesta flama del Canigó, regenerada a mitja nit al cim de la nostra muntanya sagrada per l'Antoni Glori, els companys del GPRenc, del Casal de Caminant, del Conflent Pereu Club, de Fiols i de Bernet pel Nord, i els amics d'Igualada, de la FEC i els agents rurals de Catalunya pel Sud, aquesta flama, doncs, serà escampada a tot Catalunya com símbol de llibertat, de solidaritat, de resistència i de força dels països catalans. A Catalunya Nord volem que sigui clar que som solidaris dels exiliats catalans i avui més que mai. Enguany, el missatge de la flama redactat per Eliseu Climent del País Valencià serà llegit per Lluís Puig, diputat del Parlament de Catalunya, antic conseller de Cultura de la Generalitat, exiliat. Visca la flama, visca Vilafranca, visca en els països catalans. Endavant, honorable conseller. Us llegeixo, doncs, el manifest de l'Eliseu Climent, tal com us deia en Jordi Tor. Es diu Flama. Som llengua i foc. De llengua en tenim una, nacional i innegociable, la que ens uneix i ens identifica, el català de base que fonamenta la nostra cultura, que vehicula les nostres idees, que dona forma als nostres ideals i que es ramifica en una multitud de fórmules locals que l'endolceixen i el fan ric. També som foc, deia, foc primigeni, foc purificador i renovador de la vida. I ho festegem amb ancestrals rituals pagans arreu dels països catalans. Des de les falles de València que anuncien l'arribada de la primavera. Uns mesos abans s'hauran encès les fogueres de Sant Antoni, de les quals en diem barraques als ports de Morella i el Maestrat, o foguerons a Mallorca. Els correfocs i els focs d'artifici, d'aparatosa pirotècnia, inunden els carrers de pobles i viles en festa, d'una atmosfera ensordidora i amb la dolça olor de pólvora. Però sobretot no podem oblidar el foc amb què celebrem el solstici d'estiu. L'esperada nit de Sant Joan s'encendrà el Canigó, la flama que haurà d'estendre simbòlicament de Salses a Guardamar i de Fraga fins a Maó, i que ha estat baixada a peu per complicats camins de muntanya, des del cim de la nostra muntanya més emblemàtica. Gràcies a l'esforç de la nostra gent. I és que, a diferència d'altres cultures, les catalanes i els catalans del nord i del sud, de Ponent i Insulars, som un poble que camina. Caminem per conèixer i per estimar el país. I el nostre present veu encara d'aquell excursionisme primigeni que, pas a pas, va fondre's amb el territori. Transitar-lo lentament i amb la mirada matent esdevé un tret de cultura. Ho varen fer mossèn Cinto Verdaguer, Joan Coromines, Josep Maria Espinàs i Pere Jaume. Per dir uns exemples, amb el seu caminar artístic, caminem també com a expressió d'una resistència radicalment pacífica i revolucionària. Som de pas contundent, marcat, inflexible, que ens uneix com a poble en un sol crit. Llimem les divergències, acostem mirades. Caminar ha esdevingut un signe d'identitat propi, un gest de llibertat en el procés cap a la sobirania nacional.
Recordeu les marxes per la llibertat, aquelles columnes humanes que entraren a Barcelona l'octubre del 19. Aquesta imatge ho digué tot de nosaltres. Som així, llengua i foc. I al mateix temps, i si em permeteu la irònica paradoxa, som un poble incombustible que forja pas a pas, obstinadament, el seu propi futur. Eliseu Climent, Sant Joan 2022. Molt bé. Sobra.
Hola. Estem arribant al Castellet. Anem a veure que aquí és on es custodia la flama. A veure si ha arribat aquí i a veure si ja l'han posada a dintre custodiada o encara la trobem a fora. Si la trobem a fora, l'agafarem d'aquí aquest any. I estem al Castellet. Aquí al Castellet és on se guarda la flama durant tot l'any i on es recull a la nit del 22 per pujar-la a dalt al Canigó i a la nit del 23 llavors és quan amb aquesta flama s'encén la nova foguera, la nova flama. Ara a la 1:30 arribarà la flama i llavors s'apagaran aquesta i deixaran la que puja la que ve directa del Canigó. Escrita la sorra, o quan passa el temps i no te n'adones, com aquest concert desgastant... Estic amb tu, sento que cada demà serà millor que ahir. Fas que les nits s'allarguin hores i hores i que el fos... Ja la tenim. Ja la tenim, ja és la nostra, eh? Aquesta va cap a Piera. Clima tropical, només amb la mirada enderroques qualsevol imperi medieval. Un somriure pot acabar amb el pitjor dels meus mals. Tu seràs la tempesta que s'endurà la por. Que mai més tornarà, serà
meva sort. Tu seràs la conquesta dels dies que vindran i seràs aquelles nits que mai hem Sant Joan.
jardí. I preciosa aquella nit, quan ja no era nit, un saxo de seda feia que el sol no ens cremés. I els nois, noies, ulls vermells i de boca ampla no paraven de ballar. I no s'estaven de cridar. L'escalfor del sol torni a sortir. Guardem-ho ben tancat dins el record del passat. Ja ho tornarem a obrir quan l'escalfor del sol torni a sortir. I avui, avui canviem el món des de la Yeah.
Més important de l'univers. I avui canviem el món.